Bueno, primer que res felicitar-vos, perquè 50 anys no se fan tots els dies, i 50 anys vol dir que hi ha una llarga trajectòria positiva, molt necessària per articular el moviment tan important com el de les societats musicals. Seria molt trist no tindre música. Què serien les nostres festes sense música? I en aquest sentit, la columna vertebral d'aquest gran moviment associatiu són els presidents, les presidentes comarcals, locals, tota aquella gent que des de l'altruisme, des de la voluntarietat, des de sacrifici, des de tindre que pagar una quota per a poder que els xiquets puguen educar-se i tal, pues estan, han fet el moviment més important del món en vertebració musical. Som una gran potència gràcies a vosaltres, a la Federació de les Societats Musicals, i jo com a president de les Corts el que vos desitge i anime és a continuar aquesta senda i sempre millorar, millorar i buscar nous reptes, perquè sense música no n'hi ha vida. La vida i la música ens acompanya en els moments més íntims, més importants de les nostres vides, i per tant la música és necessària i vosaltres articuleu bé aquest moviment. Para la federación es un honor estar aquí hoy, un orgullo, y creo que en primer lugar es un reconocimiento social para la figura de los músicos que representamos, ¿no? Y de los presidentes, directivos, de las juntas directivas, de las 549 sociedades musicales que componen hoy día, que conforman la federación. Agradecer, como no puede ser de otra manera, a las Cortes Valencianas, a las Sports, la calurosa recogida, la calurosa acogida que nos han dado hoy. Había representantes de los grupos parlamentarios, la mesa de las Cortes con sus dos vicepresidentes, y bueno, pues agradecerle al presidente Enric Morera y a la institución este recibimiento, la felicitación que nos han hecho con motivo del 50 aniversario, y bueno, pues esta es la casa de todos y nos hemos sentido como en nuestra casa. Bueno, para la federació és molt important aquest reconeixement. Nosaltres pensem que som el col·lectiu més important que té la Comunitat Valenciana, i ara acabo de parlar amb el president i dir-li que efectivament si tinguérem el que tenim en València o tenim en altres comunitats estarien superorgullosos, i nosaltres això ho hem de valorar. I que els demanem ajuda sempre, perquè és un col·lectiu que bàsicament es nutreix de la gent altruista que, al igual que jo, perd moltes hores del dia solucionant els problemes a tots els músics i a canvi de res, entonces que ens ajuden, que és molt important.